negocio, tal, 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 tothom. Que ho faci la banca, que ho faci la banca, vol dir que la cosa va en sèrio. Les persones són les protagonistes. Internet és la plataforma. I el més rellevant no és com ordenes la informació, sinó si la saps buscar o no. Jo crec que és aquesta la mirada que hem de fer amb una proposta com la de Catalunya. És pujar-te a cavall del que està passant. Fa 25 anys no hi havia informàtica, fa 15 anys no hi havia internet, i el que està rellevant d'aquí 10 anys és això. El que sap desenvolupar-se i manegar-se aquí, o el que no sap desenvolupar-se i manegar-se aquí. A vegades què podeu fer? Ja estic, eh? Us recomano tres coses. Una, aprendre a buscar. Si ja no s'hi val, agafar el Google i posar... S'ha de saber buscar, s'ha de ser eficaç. Perquè si estàs buscant alguna cosa de José Fernández, o saps buscar millor, te sortiran 25 milions de coses i no anem bé. Per exemple, es poden buscar en paràmetres. Si jo busco cotxe més esportivo, menys dièsel, menys 4, menys 5 portes, els resultats seran cotxes esportius, gasolina de 2 portes. Saber buscar així és una habilitat que s'ha de tenir. No és tan difícil, eh? Quan estàs a Google, aquí hi ha un lloc que diu búsqueda avançada. Podríem fer clic un dia, no? Si féssim clic aquí a búsqueda avançada, que m'hi jugo el que vulgueu que no, descobrireu això. I dius, hòstia, que fort, a un clic. Una pàgina que només té 3 opcions i no hem fet mai clic en una de les 3, miqueta de ganes. Vale? Mireu quants paràmetres de cerca. Però si jo t'he fet clic a búsqueda avançada, fes clic a preferències, que ja perdem-hi 2 minuts en lloc d'un. Vale? Diries, això és búsqueda avançada, preferències és això. I dius, ah, mira que pràctic. Per defecte, no m'ensenyis resultats ni en xino, ni en arameu, ni en finès, perquè tampoc ho entendré. Dius, ja t'ho trec. Dius, ai, gràcies. Va, però aquestes cosetes, una miqueta d'ànsia. Com es busca? Dediqueu-li un dia 2 hores a com es busca. Aneu a Google i poseu consejos prácticos para mejorar la calidad de mi búsqueda, a veure què surt. Busqueu això. Segona, RSS. Sense RSS no sou res. Sense RSS sou gent estressada que hauria de navegar cada dia per 20 webs i no ho està fent. He dit 20, doncs 10. 5. Seguir cada dia 6 webs sense RSS són 2 hores. Amb RSS són 3 minuts. 3 minuts. I com vigilar? Aquest us el poso per pura tafaneria. Aquest és un buscador de Google, Google Blog Search, és un buscador que busca només en els blogs, només dintre dels blogs, no busca tot a la internet, només en els blogs. Però permet coses com aquesta, ja ho veureu. Avui no tinc problemes d'autoestima, hi ha dies que sí, i que busco Geni Roca per no... Els resultats són, ho ordenaré per data, els resultats són, cada vegada que algú en algun blog del món mundial ha dit Geni Roca, me surt aquí i me diu, avui no sé quin dia, però me diu, mira, el 17 de febrer, el 14 de febrer, el 13 de febrer... Jo això ho he de saber, perquè segons que surt, truco a algú de justícia. I això ho he de saber. I fixeu-vos, eh? Si algú parla de tu, ho sabràs, perquè hi ha RSS. No cal que ho estiguis mirant cada dia. Llavors, pots fer RSS del que vulguis. Per exemple, ja ho he dit un parell de vegades, eh? Tinc 2 fills, una nena d'11 i un nen de 9. Quan els nens eren petits ja vaig haver de portar-los al col·le, vaig pensar, quin col·le els porto? Quin col·le els porto? Doncs no sé si anar amb aquest o anar amb aquest. I els col·les són tots iguals per fora. Saps què faig? Aquí a BlogSex poso el nom del col·le i sento comentaris de la gent. I això m'ajuda a prendre una decisió. És el bo que veuré aquest de la intel·ligència col·lectiva. O un altre exemple més fàcil. M'agrada molt la fotografia. I volia comprar una càmera que era molt bona. I la meva dona em deia, hòstia, són molts calés i tal. I al final vam negociar i em va dir que sí. Però ja vaig entendre que jo mai més no podria comprar una altra càmera de fer fotos. Això vol canviar de parella. I me l'estimo molt. Vull dir que no... Vaig dir, vale, doncs és l'última vegada que em compro una càmera de fotos. Em va com un mini bé.
i dubtava entre una Canon i una Nikon. Jo poso Canon a Google i me surt la web de Canon, que em diu que són collonades. I busco Nikon i me surt la web de Nikon que diu que són molt bones, i amb això no puc prendre una decisió. En canvi, jo agafo aquí i busco Canon EOS 30 i el que me surt són gent parlant de la Canon EOS 30. Ep, i això ja és diferent. M'agrada, no m'agrada, m'ha anat bé, m'ha anat malament, estic molt content, se m'espatlla molt sovint, el servei tècnic és una merda... Jo què sé, ho monitoritzo durant 15-20 dies, RSS, durant 15-20 dies, llavors vaig a la botiga més convençut. Construcció d'opinió a partir de la intel·ligència col·lectiva. Aquesta és la lògica que hi ha. Bueno. Altres coses que ja fa la gent. De buscadors n'hi ha molts, eh? Google té un buscador específic per notícies. Blog Pulse te permet monitoritzar quantes vegades parlen de tu. Això ja és només ja per traca-taca-taca, perquè veieu que hi ha de tot, vale? Mireu, les vegades que la gent parla de Ronaldinho a la xarxa. Tot això són serveis gratuïts, eh? Comparat amb Messi, parlen més de Messi. Ja comença a haver-hi softwares com aquest, que el que fan és... Busco un terme, i dels resultats analitzo la qualitat, la semàntica. Quan el terme que jo busco és subjecte d'una frase, analitzo els adjectius i verbs associats a aquell subjecte i dedueixo si el context de la frase és positiu o negatiu. Tela, eh? I em diu si la cosa va xunga o malament respecte a això. Google Trends m'informa de quantes vegades la gent busca algo a la xarxa. Tot això, tots són sistemes de monitorització. La xarxa parla. Vale? Aquest me'l salto, que no... Per no liar-vos, kit bàsic de supervivència. Vale? És allò de dir... Allò que surts a casa i dius, ho porto tot? Vale? Heu de fer anar l'RSS com el pa que mengeu. Proveu-ho, sense estrès, no és una carrera. Doneu-vos d'alta un gestor d'RSS, jo recomano Google Reader, però no és gratis, vull dir que no cobro res. I doneu-vos d'alta d'una cosa, el que sigui, una, dos. I jo almenys tinc això com a pàgina d'inici d'internet. El primer que vull mirar quan obro l'ordinador és allò que jo estic subscrit. Tenir una plataforma que és a Catalunya que us pot ajudar a començar a entrenar-vos i a utilitzar-ho. Què vol dir un col·lectiu compartint coneixement? Què vol dir un col·lectiu utilitzant RSS, un col·lectiu utilitzant TAC, un col·lectiu amb dinàmica de compartir coneixement? I després he d'explorar altres maneres de buscar la xarxa, perquè les actuals que coneixem tots et donen 20 milions de resultats i no són eficaces. Aquest és el context. Vull dir que avui us han presentat eCatalunya, que és una iniciativa que jo crec que no l'ha de veure com un software. L'ha de veure com una oportunitat per pujar-se a cavall d'un moviment més ampli, més global i social, sobretot social, no tecnològic, que està passant. I que jo crec que marcarà la diferència els propers 5, 8, 10 anys en qualsevol sector d'activitat. Banca, política, el que vulgueu. Preguntes? Taula rodona.